El sereno, son las 4:15 y está nublado. Aquest és el meu poble, bonic, tranquil. El sereno, las 4:30 y está nublado. Tranquil. Taradell és un orgull per a mi. Tampoc us penseu, un poble com un altre, però tenim molta feina. La guerra ens ha passat factura, com a tots. Nosaltres no ens n'hem escapat. Però també ha posat algú al seu lloc. Però tenim feina, què més necessitem? Tot respira teixit. Potser encara hi ha alguna casa que tenen el seu propi taler. Per no parlar de les fàbriques. Hola. Aquest és un pòdol. Tenim moltes fàbriques i prou importants. El tint, el vapor, l'Autorell, Cal Iglesias. Però avui us parlaré d'una de les petites històries que amaga Costa i Font.